com sempre, que ens han de fer patir aquests jugadors. I a sobre després quan tenim la victòria encaminada, l'expulsió, i però, bueno, per sort l'hem encaminat del final als finals i... Això també jo crec que és el maco que han aconseguit aquests jugadors d'aquest cos tècnic i fer aquesta comunió amb l'afició de Tona i de pobles del costat i amics i famílies, doncs, doncs això també jo crec que és el que ens ha de donar empenta pel cap l'any que ve i que seguim amb aquest apoio de l'afició i seguim. Sí, això no canvia, eh? Ja no seríem nosaltres. La veritat és que sí, però és que aquests partits a nivell de futbol quasi és el secundari. Emocionalment són molt durs, perquè saps que ho tens molt a prop, però que ho has de fer-ho, i ells no et regalaran res perquè són sempre bons equips. Però bueno, ho hem tornat a fer, ho hem tornat a fer i hem d'estar contents, a celebrar-ho molt ara. Estic molt content, molt content. La veritat és que tot rodó, tot ha anat rodó, i bueno, és el que volíem i ha passat així i hem de celebrar-ho. Aquest any l'hem pogut aconseguir, ha sigut complicat, més venint d'on veníem, la derrota que era tant del camp de la Guinoueta, però bueno, crec que els equips guanyadors, doncs, aquesta casta i aquestes ganes de sobreposar-se no la perden mai, i crec que ho hem demostrat durant tot l'any, i avui tenim el premi amb tota la nostra gent, i aquest ascens a tercera divisió històric del nostre club. Que hem arribat aquí per la unió que hem format en el vestuari, l'equip que hi ha, els jugadors que s'han vingut l'any passat i els que s'han incorporat aquest any. Crec que hem aconseguit doncs, aquesta pinya i aquesta essència i aquest sentiment de pertinença cap als nostres i s'ha demostrat cada partit que han jugat, han sortit 11 jugadors i bueno, de jugui qui jugui doncs, ha estat a l'altura i bàsicament hem aconseguit aquest ascens per això. Veniu de l'oficial? Veniu aquí. Sí, el nostre campi, el millor campi ja us he dit abans. No, molt content, sobretot per aquests nanos que ens segueixen a cada entrenament, a cada partit, i bueno, és molt maco tot això que ens estan demostrant setmana rere setmana amb Berco, amb Paula i amb Serra, perquè bueno, és una cosa que et fa vibrar, que els veig com uns germanets petits, tant jo com tots els de la plantilla, i això crec que ens fa tenir més essència que la resta de grups.